independentistes que anaven pel seu compte i doncs imagina't ara. O sigui, ara és un moment de picar pedra, per dir-ho manera. No és un moment de dir, sinó de parlar amb la societat i de dir, ostres, necessitem tornar a plantar cara, tornar a trobar les motivacions. De motivacions n'hi ha moltes, els hem de tornar a explicar bé, hem de... Metoditzar no deu ser la paraula, no? Però utilitzar el mètode explicant els preus de la dependència de l'estat espanyol que paguem, etcètera, conscienciar la gent que s'ha de fer protagonista de la lluita per la independència, que si no ho fem nosaltres no ho farà ningú, etcètera. Tot això és la feina. I encara hi ha un altre àmbit, una altra definició que ens ajuda a ser molt ferms en la lluita i és que si volem la independència necessitem una nació forta. I és evident que des de qualsevol punt analític que et miris la situació catalana, la situació és d'afabliment absolut, d'afabliment nacional. El que jo en dic els paràmetres nacionals de convivència, allò que defineix un país li permet dir que som una nació, la llengua, la medicina, la cultura, les escoles, les vies de tren també, les possibilitats econòmiques de desenvolupament, etc. Tot això està molt afeblit. Per tant, aquí tenim molta feina a fer i d'això també parla el full de ruta en els propers mesos que estem en el secretariat. Perfecte.